així amb el Tom per anar viatjant fins a Londres. Per poder fer aquest viatge tan especial tindrem que tancar els ulls. Som-hi, doncs, tots els ulls tancats. Quan comptem a tres, podeu obrir els ulls i serem al menjador d'una casa de Londres. Un, dos, tres, Christmas time! Fa molts i molts anys, uns pastorets i pastoretes es van trobar el rei Melcio i el seu patge. Estaven molt tristos perquè la nit de Reis van repartir molts regals, però no n'havien rebut cap. Dimonis.
Mentre a la terra busquem l'autèntic Nadal, a l'infern no es preparen per escampar el mal per tot arreu. Companys i companyes de l'infern! Voleu fer la guerra? Sí!
setmana.